mateix. Les festes del barri Palmesà de la Real oferiren ahir un concert especial. Va ser la celebració de la majoria d'edat dels germans Martorell, músics de la música tradicional que han enregistrat en un DVD. Precisament en aquestes festes, ara fa 18 anys, varen oferir el seu primer concert en públic. Va ser, per tant, un vespre de nostàlgia i de record que recuperà antics companys del seu camí musical, com Tià Jordà, Mateu Xurí o Francesc Riera, àlies Titot. 25 col·laboradors, per tant, acompanyaren aquests dos músics que volen donar empenta a la música tradicional, però mirant sempre endavant.